benvinguts a un nou vídeo de Mark05 YouTube. Què tal esteu? Estic en el tercer episodi de la sèrie Fortnite i encara no us he explicat com funciona aquesta sèrie. Ara us ho explico, és que ja anem per tercer episodi i encara no us ho havia explicat. Va, la sèrie de Fortnite realment no consisteix en res, és bàsicament que jugo vídeos de Fortnite així perquè sí. D'acord? Bueno, i avui aprofitaré i faré un vídeo reaccionant als nous globus. No sabia que vindria, bueno, me n'he enterat fa poc. D'acord? I es veu que comences a volar com si estiguessis utilitzant la paravela, però no pares de volar, no pares. La paravela et manté, però amb això no pares. I a més, en aquest mode en el que pots volar a l'aire, imagina't, comences a volar i allà no et para ningú. Per cert, probablement veureu moltíssimes vegades no salti. Veu? Per exemple, no, ara no, saps, però aquí, no. Però és que aquest teclat super antic, però molt antic, és a dir, tinc tot super nou, tot el gaming, excepte això. Tinc, sí, bueno, i la pantalla que realment és una pantalla de LED de 10 anys, però vamos, saps? Però no sé per... no, que hauré de sacar. És a dir, podríem tot gaming menys això, clar, això s'ha espatllat. Haurem de comprar algun de nou. Sabeu? Llavors, vale, una ballestita m'agrada, no per començar. Com a arma de començament no m'agrada gens. Però està bé com a arma. Merda, no me'n recordava que estaven dues. Ah, no, aspirador. Això és teaming. Teaming! I el teaming. Bueno, pues... si començo la partida amb una ballesta i teaming... No, estic cansat. Teaming vol dir que fas equip amb una persona quan hauries de jugar sol, saps? Jo fa uns mesos ho feia, però bueno. Llavors el que us deia, no salta. Llavors, és possible que algunes vegades digueu, però aquí per què no has saltat? O per què has disparat allà tant al terra? I és, per exemple, perquè havia apuntat allà per saltar i llavors disparar i que ja estigués apuntat, no havia apuntat a l'aire. Però bueno, un lío, però... bàsicament, que si no jugo també serà les excusas, no? Però... llavors, avui realment jugaré perquè m'ha vingut de gust. El que passa és que també aprofitaré i miraré el dels nous globus. Per obligació, si veig els globus, els he d'agafar un d'ells. Si veig aquests globus i no en tenia cap, si ja en tinc uns no m'he d'agafar un segon pack. Però, d'acord, és com una obligació. Si veig uns, s'he d'agafar. D'acord? I també aprofitaré i us explicaré com m'ha anat el Halo. La veritat, a mi, bueno, aquest any, com que no han posat el túnel de terror a Cambrils, no he fet tanta cosa, però jo crec que ha estat molt xulo, perquè, primer, hem celebrat el cumple de l'aniversari de la meva cosina i el meu germà, i bueno, jo m'he dit, bueno, com que és Halloween, per què no faig un pastís de... Ah, passa, aquí, que queda aquí un bueno, per lo menos l'he agafat What? Jo no l'he agafat, Però vaya lío,
Vaya lío, de veritat, que ja hi havia uns globus. Vaya lío, però... No és la primera vegada que em passa que moro perquè em confoc l'autodoble amb la doble V baixa amb la U. Vale. Llavors, li vaig fer un pastís, sembla un cervell, de veritat. Oh, vamos. Què deia? Vale, me la posaré perquè està molt xula. Ja. Aquí m'han fet spoiler de quina skin. D'acord, llavors vaig fer-li un pastís que sembla cervell. Jo, la veritat, modestament, però trobo que em va quedar bastant bé. El vaig fer jo sol amb un vídeo de YouTube. Jo trobo que em va quedar xulo. Digueu-me vosaltres si sembla un cervell o allò sembla una pilota de vòlei. Xulíssima amb la cerveta, veritat, ja és un fet. Bueno, llavors, i també li... Llavors també li vaig fer uns dits, bueno, això realment no era part del pastís, però també a part hi havia una altra recepta que era uns dits com si li hagués arrencat el... Em va agradar bastant, la veritat. Després també... Hola, Estela, després també vaig... Les meves cosines es van disfressar de pallasso d'ahir. Sabeu el pallasso? El pallasso aquell que és el dolent de la pel·li d'ahir? Té un piano? Què feia un piano? What? Segurament és un desafío. Però que xulo, de veritat, Us intento deixar la imatge de cada una de les coses per aquí, a la pantalla, que es vegi mentre jo parlo. Vale, cap de les dues coses. Ya tenía lanzacohetes, pesada... Pesados los zombies, de veritat. D'acord, a veure, vaig a mirar també. Elimina... Ah, vale, l'arribo a eliminar i aconseguir això, que tot que està bastant xulo, per tot. I això que va. Mira, passa. Està aquí. Vale, va. Em centro.
Intento tornar al comercio. Bueno, a veure, depèn de com passi l'autobús. Per cert, també us he de dir que ara m'he apartat bastant el micro perquè jo tinc un micro superbo, però és que veia que els vídeos es sentien fatal i jo... No, crec que això us ho vaig comentar en un altre vídeo. I jo em quedava... I això per què creies? I és perquè tenia el micro massa prop i quedava massa. Ara intento baixar el volum. No és veritat. Jo soc molt de cridar, però intento baixar una mica el volum i el micro me l'he allunyat una mica. I ara vaig fer la prova i es sentia molt bé. Passa que s'ha de tornar a sentir solament. Però jo crec que aquesta una llama. Me la explotejo. Vale. Vamos aquí, aquí. ¿Cómo? ¿Ahora necesitas flechas? ¡Hala! Ahora sí que me hace una mierda y vamos a la fiesta, ¿no? Pero ¿qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Eso es de... ¿Qué es? A ver, a ver, a ver. No sé qué. ¿Una llama? Ah, vale, és que hi ha 7 bales, però sempre hi haurà 7. Jo tampoc. Se les emporten com si fossin les ofertes dels... Una grieta portàtil que mai va molt bé. És que soc dolentíssim. What? Ah, vale. Pam. Otro lado. Els dono però no és mal. No sé, és una mica estrany. Això per aquí.
Vaya liada, sí. Ahora sí. Basta. Estoy consiguiendo la bala, se me está. Balas és una ballesta i una zona corrupta d'aquesta. Es diu zona corrupta. Sí, crec que està el Fortnite el teu a zona corrupta. Passa, no em veus? Necessito sortir d'això, tio. És que acaba agobiant, del dia. Està netejat. O sigui que ha caigut poca gent aquí. Vale, m'agrada. Vamos. Vale, ho he promès. 20 globus són? Ostres. 20. Jo li hauria posat 10, Un globo? Bueno. Aprovecha el bug, ¿no? Vale. Ahora los pruebo. Espera un moment. Que sento un cofre. Crec que aquí hi ha terra, no? Bueno, vull dir, aquí s'ha tirat. No m'he de fregar això. Aquí tampoc. Aquí hi ha una habitació secreta. Perquè així segueix sense ser això. Això a l'altra banda també hi ha un rigor. Sí, té pinta, Té molta. Aquí? Bueno, sorbeti. Vale. Sorbeti, sí, tot el que volia. A veure, em canvio el fusil. No, per la ballesta, que soc molt dolent. M'agrada bastant per matar zombis, però ja no m'agrada bastant. Inclús sento un altre cofre. Això estava molt poc tacat. Bueno, aquest altre no el cofre. El veieu? Aniré a aparell amb el màxim de... Que són 4. Vale. ¡Ostras! ¡Vaya locura! Tío. ¿What? Deixa de tots els frats. Ah, vale.
Queden més globus. Merda, em liarà, sí. I ara els homes. A veure on està. Crec que està aquí dalt, Ahí està. Tío, no. Bueno, crec que ho deixaré per aquí perquè no sé quan ha durat i és que faig els vídeos massa llargs. Ho deixaré aquí, vale? Bueno, heu vist com els globus estan xulíssims, però xulíssims, a mi m'han encantat. I, bueno, jo sempre que pugui els agafaré, És a dir, si tens espai per mi, és a dir, jo crec que 10 globus t'estic llevant. Només heu vist que l'he pujat? Mare meva, crec que aquí és l'altura màxima de construcció, Perfectament. Sí. M'ha encantat. Després també m'he fet una kill amb el lanzacohetes. I aquest PvP que ha estat bastant xulo, M'ha agradat. Llàstima que no l'hagi matat. No li he fet ni mal, però m'ha intentat. Per almenys m'he sabut cobrir, d'això. El que passa és que m'ha agafat l'altura i si t'agafa l'altura amb els lanzacohetes ja... Bueno, espero que s'hagi encantat aquesta partida. I també, bueno, això ha sigut... Crec que ja tinc... Crec que ja tinc... No... Ah, mira, he aconseguit això, perfecte. El grafiti. Crec que ja tinc títol per al vídeo. Volia fer un vídeo sobre els nous globus i com m'ha anat Halloween i acabo trobant-me un piano misteriós i... volant fins a altures increïbles amb els nous globus. Sí, i tant de bo pogués posar una miniatura de jo volant molt alt. El que passa és que no sé com es fa. Intentaré mirar-ho un moment. És a dir, no m'hi estaré mitja hora tampoc, però intentaré mirar un moment. I espero que us hagi encantat aquest vídeo. I ens veiem en el pròxim.